En plenes proves de selectivitat i recuperacions de setembre, la sala d'estudis de la Biblioteca de la Vila de Gràcia s'omple d'estudiants que preparen els exàmens. Tenir connexió a internet i gaudir d'un silenci quasi absolut fa d'aquesta sala un espai idoni per fer colzes. És que és molt més fàcil concentrar-te aquí, o sigui, a casa costa més i aquí està tothom igual i per mi és molt més fàcil estudiar a la biblioteca. A casa tinc moltes distraccions, hi ha la nevera, que és una temptació, tot s'ha de dir, i no, no vull dir, almenys aquí també és això, el silenci, va molt bé, tu veus que molta gent estudia. Començo molt aviat i acabo a les 8:30, 9. Quan arriba l'octubre o novembre sí que allargo, perquè aquí pots estar fins a les 9 o les 10, però fins a la 1 no. Dit i fet, a les 9 de la nit alguns estudiants marxen a descansar després de tantes hores davant els llibres. És l'hora en què la biblioteca acaba el seu servei normal, però els estudiants segueixen arribant, ja que la sala d'estudi nocturn roman oberta fins la 1. El trabajo hasta las 7 y bueno, l'única manera és venir a estudiar, porque en casa ya no es un poco difícil. Prefiero venir aquí, que estoy más tranquilo. Es que yo visc a Terrassa y llavors es más fácil venir aquí y estar-me fins la 1 a estudiar, porque a Terrassa no tenim d'això. En total, Barcelona compta amb 6 sales d'estudi nocturnes permanents com aquesta, obertes durant tot l'any. Depenent de les dates, el perfil d'usuaris canvia molt. En èpoques de preexàmens és un tipus de perfil d'estudiants que venen bàsicament doncs, a maximitzar el temps d'estudi, no? Sobretot. O sigui, tenir un horari de biblioteca i a més poder tenir aquestes hores que estan una mica perdudes fora de casa, no sé, doncs poder sortir i tenir un lloc tranquil per estudiar. Els horaris i les adreces de les sales d'estudi nocturn es poden consultar al web de les biblioteques de Barcelona o bé a través de l'app Biblios BSN.